lligament creuat anterior és una estructura que està dins del genoll, que ens va des del fèmur fins a la tíbia i té una acció estabilitzadora. Al genoll hi ha uns lligaments que són els que amarren, fan que la tíbia i el fèmur vagin amb una certa congruència. Un d'ells és el lligament creuat anterior. Lligament que en el món del futbol es trenca amb molta freqüència. Per què es trenca? Es trenca perquè se'l força i no pot aguantar aquest estrès que el jugador de futbol somet amb uns giros o quan hi ha contusions. Normalment se trenca per una forma indirecta, que es diu. D'aquí que el creuat anterior es té que operar, es té que reconstruir l'anatomia, després la funció i després se'l té que ajudar també des del punt de vista biològic. I tot això comporta una sèrie de fases, perquè la primera, com dèiem, és dins el gimnàs, després ja és sortir, fer una recuperació a fora, la marxa, que hi hagi una dinàmica molt bona a la caminar, al trotar, a la carrera i finalment ja en el camp fer els gestos que normalment aquest jugador tindrà que fer en el futbol. I aquesta és la forma de fer una readaptació en el futbol. Temps de recuperació? El temps de recuperació ja sabem que normalment diem que són uns 6 mesos, però uns 6 mesos inclús és massa ràpid, perquè encara el lligament no està ben consolidat, no està el que es diu ben lligamentitzat. No té encara una estructura com la que tenia abans de la lesió. Avui en dia ens agrada córrer molt, però sempre és millor que s'esperi ben bé uns 9 mesos perquè sigui més saludable per al propi jugador de futbol. No es té que córrer ni molt menys. Mai farem esport per estar en forma. Estirem en forma per fer esport.